Groc, blau, verd i marró són els colors claus per la recollida selectiva de residus. És fonamental separar bé els residus per tal de poder-los reciclar correctament, una feina que comença a la llar de cada un de nosaltres. Si ho fem bé, garantirem un procés de reciclatge òptim, ja que per poder reciclar tots els residus cal que estiguin ben separats. Saber quin contenidor correspon a cada residu és molt senzill. En el groc, els envasos lleugers. Es tracta de tres materials diferents que van a un mateix contenidor. Els envasos de plàstic, ja siguin ampolles, bosses o envoltoris, les safates de plàstic i alumini, les llaunes i els brics. En el contenidor de color blau, cal dipositar-hi el paper i el cartró. Caldrà que no deixem les caixes a l'exterior i les pleguem abans de dipositar-les a dins del contenidor. El verd és el contenidor on hi dipositarem els envasos de vidre. D'aquesta manera, el vidre reciclat es podrà convertir en noves ampolles, gots i pots. El 100% del vidre es pot reciclar i s'estalvia el 75% de l'energia que es necessita per fer-ne de nou. Finalment, el marró, que correspon al contenidor de la matèria orgànica, com són les restes de menjar, les peles de fruita o el paper de cuina. També és matèria orgànica el marro del cafè, els taps de suro, les closques dels ous, dels fruits secs i del marisc. Els ossos van també, com les restes de menjar, en aquest contenidor. Jo reciclo, i tu, al Bages, tot reciclem.